Darrere nostra tenim el semàfor en honor a Francisco Ibáñez, que va néixer al barri de Sant Martí, i aquí veiem un dels seus dos personatges més representatius, Mortadelo i Filemón. Està situat en el carrer Treball amb Concilio de Trento. Està al costat de la millor biblioteca de tot el món, Gabriel García Márquez. Aquest semàfor va ser una preposició d'un professor basc que es diu Francisco Javier Ibáñez. Aquesta iniciativa ja agrada tant a la gent de Barcelona que ho volen expandir per tota la ciutat. Francisco Ibáñez va ser una persona que va viure aquí tota la seva vida, va néixer aquí i va fer la seva vida aquí. Va guanyar molts premis i dos dels seus còmics més importants està el de Mortadelo i Filemón i La Rue Percebe... 13. Ai!